Tot el que puja segur que baixa. Entre la cuixa i sota la faixa, perquè queda clar, si algú es perd l'anatomia del cos humà, parlo del penis o rabo o nabo, escamarla, i de la vagina, també petxina, igual patata, verdura o peix, si refereix, si s'anomena sense fer esmena de la importància i l'arrogància que hom atorga a aquesta forma del cos humà, que tot ciutadà coneix com sexe, amb tot l'afecte. Després del clau, amb Déu siau, eixugueu-vos bé, no fos cas que confongueu fer-ho amb el perfum més exclusiu, connotatiu de les femines en gel ardent i endut pel vent, arreu digueu, el mascle és bé. Barramanes, drúixoles, injustícies poètiques isqueren a la vesprada el voltor i el rossí a veure. Col·lectives campanes de capelletes. Deutes de pagar i plaços inacabables de son. Mentre, fora, es difuminava l'amistat a contrallum. Contraforts i fonaments de sorra humida i fangs. Soliloquis constants de micròfon als vespres. Imatges i més imatges sense solta i envolta. Truca que trucaràs. I totes les línies ocupades. Una posta i dues més fetes a l'aire del fred. Almoines en va, que regeien els valors a miques. Pas a pas, endevinant noves dreceres que em duguin a un indret on neguits i certeses es fonguin i esdevenguin, si més no, un alè de serenor. Vinc d'un jardí de roses seques amb aromes d'arrels eixutes. Vinc d'un somni llarg, envoltat d'una foscor sense esquerdes, amb la solitud per companya fidel i gelosa. Dones del meu llinatge, ja n'hi ha prou. Us honoro, reconec i agraeixo tot el que heu estat. Ara, però, ja és temps que veiem la llum. Totes les que heu estat menystingudes. M'agrada sentir-te cau d'orella, bufar entre els meus dits, la pols dels dies, la llum eterna. Fas del meu delit penyora i no cerques altre consol que el meu esguard en el teu. Llàgrimes de cristall s'han fet estrella i la lluna reverbera aquesta nit, daurada i plena. Que lluny totes les respostes d'aquelles preguntes quan pesa la immensitat del mar. Ofegat a l'escull, el dol vomitar bromera, marejol de paraules esculpides a les roques. Tancada la boca de la cala, no entra ni a l'aigua salada. Allà el sol rasura baix, no hi ha postes sense albades. De grèmoles de sal, la comprensió és d'anca ancorada. Estimba de l'esguard, cops solcats en les roques. De tantes vegades llimades, no queden rastres en la memòria. Cap record de la seva forma antiga que les faci tornar a un abans. Són son d'un silenci. Li agradava gens ni mica, però que segons el seu marit li quedava molt sexy. Avui arribaria aviat. El tren, cosa estranya, no duia res. Va obrir la bossa de mà buscant el mòbil per dir-li que fos puntual, però va canviar de parer. I en el seu lloc va treure un petit mirall i un pintallavis. Un cop pintats curosament, va arranjar-se una mica el cabell i acte seguit ho desà tot altre cop. Després va caronar amb tendresa una petita bossa on hi portava una sorpresa per ell. Va baixar del tren. Ell encara no hi era. Va decidir anar a la cafeteria i esperar-lo dins, donat que la calor xafogosa la feia sentir incòmoda i, a més, feia estona que tenia set. Va ser a l'anar a l'obrir la porta quan, en un racó mig amagat, va poder veure el seu marit besant apassionadament a una altra dona. Quisiera ser paloma para poder volar y llevar al mundo entero mensajes de amor y paz. Si yo fuera paloma, surcaría todos los mares
y en mi pico llevaría pan para el que tiene hambre. Si yo fuera paloma, hasta el cielo incansable volaría y a Dios le preguntaría: ¿por qué, Señor, allá en la tierra hay tanto odio y tantas guerras? ¿Por qué se matan los hombres? ¿Por qué hay tanta miseria? Si todos somos tus hijos, si todos somos hermanos, ¿por qué? ¿Por qué, Señor, nos has abandonado? De dolor, mai més un oblit, mai més un perdó, ni un pas enrere, ni un pas en fals, ni un no sé pas. Ni un cop de colza, ni un vial calça, ni una copa de més, ni una copa del rei, ni un fora de joc, ni un sense lloc. Mai més una fruita prohibida, ni una poma enverinada, ni cases encantades, ni desocupades, cap més caputxeta vermella, mai més un príncep blau, ni dones amb blaus, ni princeses submises, ni bruixes solteres, ni ratetes presumides escombrant escaletes, ni comptes de nens a Suïssa. Mai més quedar-se sol, mai més pensar per dos, mai més dormir en un banc, ni cap més vot en blanc, mai més sense tu, ni sense condó, mai més un punt i menys un final, mai més un vers inacabat, mai més un bes inacabat.